Hola i benvinguts. En aquest videotutorial veurem la importància que tenen les tasques dintre dels principals entorns virtuals de docència, en aquest cas Moodle i Google Classroom. Les tasques les hem de pensar per tal d'avaluar i sobretot donar una retroalimentació adient als nostres estudiants. Recordar que aquest curs no és una formació de Moodle o Google Classroom, sinó que són unes indicacions d'allò que es pot aconseguir mitjançant aquestes plataformes. Comencem amb Moodle. Aquest és el curs Moodle exemple que hem utilitzat durant tots els nostres videotutorials i com podeu veure tenim uns quants recursos creats. El primer que haurem de fer és activar l'edició. Una vegada la tenim activada, i seguint aquesta ordenació més correcta dels continguts, l'únic que haurem de fer és afegir una activitat o un recurs. Si ens fixem, tenim aquí tots els recursos disponibles del Moodle i els tenim dividits per recursos, que seria per crear contingut i activitats. Tots aquests recursos d'aquí es poden puntuar, es poden avaluar. En aquest cas, per fer tasques concretes en Moodle sempre escollirem l'opció de tasca i veurem les seves opcions. Una tasca en Moodle porta una descripció, un nom, tasca exemple. En la descripció nosaltres podem posar l'enunciat o informacions que creiem adients, podem afegir qualsevol document addicional que requereix per fer aquesta tasca i després entrem dintre dels paràmetres, per exemple, de la disponibilitat, des de quan es poden fer trameses, quina seria la data de venciment, quina seria la data límit i fins i tot podem aplicar un recordatori. Recordo, molt important, que si no sabem què fa cadascun dels paràmetres, li donem a l'interrogant i se'ns mostrarà la informació important que podem habilitar. Deixem-ho com està, d'acord? Del 13 de novembre a les 12 de la nit amb la data de venciment fins al 20 de novembre. Podem que es mostri la descripció, és a dir, aquesta part al curs, en aquest cas ho traurem i després podem escollir que puguin trametre fitxers, que puguin fer text en línia, podem posar un límit de paraules, quantitat de fitxers, és a dir, fixeu-vos la varietat de configuracions que es poden habilitar i fins i tot el tipus de fitxers. Aquí puc posar que sigui tipus doc, que sigui tipus PDF i que només l'alumnat pugui entregar aquest tipus de fitxer. Posteriorment, en retroacció, nosaltres podem fer comentaris de retroalimentació o podem fer comentaris intercalats. D'acord? És a dir, que ells ens poden enviar, nosaltres podem respondre, s'hauria d'anar provant aquestes opcions. Paràmetres de la tramesa. Això és si volem que surtin unes opcions per tornar a enviar o no. Això d'intents addicionals és si no superen una puntuació. Com podeu veure, els paràmetres de configuració són molt extensos. Si treballem en grup, podem fer que les trameses d'aquestes tasques es facin en grup i llavors només un estudiant haurà de fer la tramesa i la resta d'estudiants tindran tots la mateixa tasca i la mateixa qualificació. Notificacions, si volem que ens notifiquen nosaltres, els estudiants, i arribem al quid de la qüestió, que seria la qualificació. Per defecte, gairebé tots els sistemes Moodle utilitzen la puntuació anglosaxona de 0 a 100 i podem utilitzar diferents tipus de puntuació. Puntuació, escala, cap, que seria per no posar cap tipus d'avaluació, o puntuació. Posem que utilitzem una puntuació de 0 a 10. Mètode de qualificació podem utilitzar la qualificació senzilla, que seria nosaltres posem la nota directament, una guia de qualificació, on utilitzem uns punts, o la rúbrica que explicarem més endavant en aquest mateix curs. I les categories, això fa referència al qualificador que veurem més endavant. I per últim, la qualificació per aprovar, posem que sigui un 5.
podem fer que siguin trameses anònimes, el que nosaltres vulguem. I després la utilització del flux d'avaluació. Aquesta és interessant, d'acord? Anem a posar que sí. Vale? I fins i tot podríem assignar avaluadors, en aquest cas serem nosaltres. Després tenim paràmetres, si volem que es vegi, que no es vegi, restriccions d'accés, etiquetes i competències. En totes aquestes opcions, nosaltres, amb aquest recurs, que és una tasca, podem fer que el nostre alumnat ens entreguin i ens lliurin diferents tipus de documents. Anem a veure-ho una miqueta. Deixem els canvis i tornem al curs. I veiem que tenim aquí la tasca exemple. Si accedim a ella, veiem aquesta informació com a docents, no? Que no està culpa dels estudiants, que hi ha 3 participants amb el rol d'estudiant, que no s'ha tramès cap tipus de tramesa en aquest cas i que, per tant, cap d'ells necessiten o requereix de qualificació. Tenim la data de venciment i, sobretot, el temps restant. Fixeu-vos que jo, com soc també estudiant, en aquest cas, jo puc fer tramesa, d'acord? És a dir, jo puc venir aquí i escriure el que jo no vulgui. Anem a fer-ho. Afegeixo la tramesa, em surt l'editor, posa hola, com anem. Si volgués entregar fitxers el que em permet la tramesa, i deixem. Fixeu-vos que ja em surt aquí. D'acord? Que jo, com a estudiant, he fet la tramesa i que ho hauríem de poder qualificar. Aquí em surt tota la informació, em surten tots els fitxers, el text en línia, si hi ha fitxers, si hi ha comentaris, darrere modificació, qualificació final, etc, etc, etc. A la part inferior hi ha alguns filtres que són molt interessants per mostrar quantes tasques per pàgina, si requereixen qualificació, sense filtre, per exemple, i aquí tenim tots els 3 alumnes que hi ha. No? Jo mateix, el José García, el meu company formador, i un altre alumne exemple. Llavors, d'aquesta manera nosaltres podrem generar tasques i posteriorment fer la seva correcció. Anem a corregir-lo ràpidament perquè ho veieu. Com podeu veure, sobre la qualificació, sobre el text que jo he posat, hola, com anem, si hi hagués més informació ho tindria aquí, si hi hagués més fitxers també estaria aquí, i llavors jo puc posar-me una nota. Vinga, em posaré un 8, i aquí seria el flux, no? Fins que no està totes les tasques en publicada, els alumnes no accediran a la visió de la seva qualificació. Per què és interessant això? Vinga, tornem a totes les trameses, no guardem els canvis i veiem aquesta opció. Imagineu-vos que jo estic corregint totes les tasques aquestes exemples i no sé si podré acabar. Doncs llavors jo selecciono totes les tasques i amb aquestes tasques seleccionades li dic estableix un flux d'avaluació. Li dic endavant i li dic que totes les tasques estan avaluant-se. Deixo els canvis i llavors jo tranquil·lament puc anar corregint totes les tasques. En aquest cas, mira, el José, que no ha tramès res, per tant, no podrem veure res en aquesta qualificació. Li poso un 5, serem generosos. Aquí podem escriure el feedback corresponent a la tramesa, que això ho veurem amb més deteniment en la secció de retroalimentació. Deixem els canvis, mostrem el següent, el mateix, li posem un 5, no li posem cap comentari, deixem els canvis i mostrem el següent, i jo en canvi em posaré un 8. Fixeu-vos que tot l'estat de flux continua sent avaluant-se. Llavors, quan tinc tots els alumnes corregits, torno a visualitzar totes les trameses, com podeu veure aquí, d'acord? I torno a canviar el flux i d'aquesta manera tots els alumnes rebran la qualificació simultàniament, perquè jo posaré publicada, notifica sí, i llavors la mateixa plataforma m'enviarà les qualificacions a tots els alumnes i estudiants i va molt, molt bé el flux. Això serien les tasques en Moodle. Anem a veure-les
com generar aquestes tasques en Google Classroom. Aquí tenim el Google Classroom que hem anat treballant durant els videotutorials i aquí en el treball de classe recordeu que m'ha fet diferents coses, no? Exemples de URLs, de consultes. El que farem serà aquesta secció de tasques, la mourem cap a dalt. Vale? La pugem perquè serà la nostra àrea de treball. La pugem i la tenim ja al principi. Recordeu que si només volguéssim veure tasques, doncs ho tindríem d'aquesta manera, també amb aquest desplegable dels temes disponibles. Llavors, una tasca en Google Classroom és relativament senzilla de realitzar. Si tornem a tots els temes, ens apareix el botó de crear i justament tenim l'opció de tasca. El mateix, tasca exemple, perquè ho veiem, tasca exemple, aquí serien l'enunciat, informacions o el que nosaltres volguéssim. I què més? Doncs podríem vincular fitxers que tinguem al Drive, videotutorials de YouTube o vídeos que vulguin que es vegin al Drive. Penjar nous documents, enllaçar URLs, tot això ho podem fer en el mateix enunciat de la tasca. Fins i tot podem crear documents, és a dir, jo creo un document, tan senzill com això, creo un document que serà la plantilla, no? Aquí li dic que és plantilla tasca exemple. Vale? Poso aquí mateix un enunciat, el que jo volgués, i ja ho tinc aquí. Vale? Fixeu-vos que aquí, quan jo genero un document, doncs els alumnes poden veure el document. També poden editar el document o fins i tot una opció que és molt recomanable és que cada alumne tindrà una còpia del document. Aquesta va molt bé per quan volem que se'ns ompli una fitxa o quelcom semblant. Llavors creem aquesta plantilla, la pugem i després utilitzem aquesta opció. Posteriorment, com és una tasca, fixeu-vos que puc seleccionar els cursos on jo soc professor i també puc seleccionar els alumnes. En aquest cas, tinc els meus dos companys, el Daniel Guerrero i el José García, que se'ls assignarà aquesta tasca. El mateix, puntuació anglosaxona, jo li puc posar puntuació de 0 a 100, el que jo vulgui, o sense puntuar. També tenim una data de venciment, que la podem afegir al calendari, posem que acaba el dia 17, i podem posar les 23:59, d'acord? I fins i tot podem tancar els esdeveniments. Que volem posar-la en el tema de què? De tasques. I és tan senzill com fer això. Llavors, una vegada tenim les tasques fetes, doncs podem deixar això com un esborrany, si no ho volem mostrar, podem programar quan volem que es visualitzi aquesta tasca o podem directament publicar aquesta tasca. Vinga, anem a crear aquesta tasca. I si anem a la secció de tasques, veurem l'exemple de tasca, que és aquest que tenim aquí. D'acord? Jo he publicat això, ara mateix, plantilla de tasques i el mateix. Tinc l'opció de que l'han entregat 0 de 2 alumnes disponibles. Llavors, si jo me'n vaig a aquesta mateixa tasca, que la tenim aquí, veurem els 2 alumnes, d'acord? Cap l'ha entregat i, per tant, no podem en aquest moment fer una correcció, no podem habilitar aquestes qualificacions. Veieu? No té nota, no podem, fins que ells hagin entregat alguna de les trameses. Llavors, posteriorment, en el vídeo de retroalimentació, veurem com podem treballar una miqueta aquesta retroalimentació o com endreçar tota la informació i la correcció. Aquí tenim una altra visió. Els comentaris que ja vam comentar, que es poden afegir a totes les tasques i el treball que hi ha dels alumnes. Tornem a treball de classe i aquí les veiem, d'acord? Les tasques
la tasca exemple que he generat ara, altres tasques que vam crear per generar fòrums. És la nostra responsabilitat utilitzar aquestes plataformes per tal de determinar quines tasques o quins mitjans digitals s'han d'utilitzar més adient pel nostre alumnat o pels objectius que nosaltres volem. Posteriorment, veure si podem aplicar una fórmula o un mecanisme o una metodologia avaluativa més adient tant per certificar els coneixements i els aprenentatges i els sabers que han adquirit el nostre estudiant, com perquè nosaltres li puguem fer un seguiment adient. Això és tot. Fins la propera.